Hola, em dic Aina i avui m'he preguntat què és el picant? Menjar és una necessitat bàsica. Mitjançant aquest procés, el nostre cos obté els nutrients que necessitem per viure. El cos descompon els aliments i els transforma per utilitzar-los com a font d'energia. Quan mengem, tenim en compte diversos factors, que ens agradi, que sigui saludable i que ho tinguem a l'abast. I en això hi juga un paper important el gust. Els humans podem detectar fins a 5 sabors bàsics fonamentals: dolç, salat, amarg, àcid i umami. I aquí diu que també podem detectar el gust del greix. I la combinació d'aliments dona lloc a la varietat infinita de sabors que tenim al món actualment. Però com detectem els sabors? Anem a pams. Segurament has crescut amb la idea que la llengua té diferents zones, cada una especialitzada en un gust. El mapa de la llengua es remunta a 1901 i es basa en les investigacions de David Pauli Hennig. Hennig va donar diversos aliments a voluntaris i va apuntar els seus comentaris subjectius sobre on havien notat cada gust. Aquests resultats van portar a altres investigadors a creure que cada gust es podia percebre només a una zona de la llengua. Però més endavant es va demostrar que aquest mapa és fals. Tota la llengua pot percebre tots els sabors més o menys per igual. És molt fàcil demostrar-ho. Posa't sal a la punta de la llengua i en notaràs el gust. Les substàncies químiques dels aliments són detectades per cèl·lules receptores del gust, que s'agrupen en diferents tipus de papil·les gustatives. Les papil·les gustatives són Òrgans sensorials. en forma de ceba que tenen entre 50 i 100 cèl·lules gustatives, que recopilen informació de l'entorn i la transformen en un senyal comprensible pel cervell. No només hi ha papil·les gustatives a la llengua, sinó que també en trobem, per exemple, al paladar o a la faringe. Ara bé, per percebre el gust de les coses també necessitem l'olfacte. Molts dels sabors que notem, com la fruitat o l'herbaci, són en realitat olors que percebem retronasalment, és a dir, els captem a través d'una obertura que connecta la cavitat nasal amb la part posterior de la gola. A banda del gust, també notem si un aliment és cruixent, la viscositat i la suavitat. Però parlem una mica dels diversos sabors. Notem gust dolç quan l'aliment conté glucosa o altres molècules per l'estil. El gust salat és el resultat de la presència de ions sodi a la saliva. El gust àcid, per la seva banda, depèn de la concentració de protons. L'amarg és un sabor a priori desagradable, però que ens pot acabar agradant, com és el cas del cafè o la cervesa. I l'umami descriu aquells sabors carnosos que provenen de qualsevol cosa amb glutamat, com ara la salsa de soja, el formatge o la carn. I el picant, què passa amb aquest gust? Doncs resulta que el picant no és un gust, sinó una reacció de dolor. Quan mengem picant, augmenta la freqüència cardíaca i puja la temperatura corporal. Les molècules picants, generalment capsaïcina, s'uneixen als receptors TRPV-1 que avisa el cervell. I tot i que es considera una reacció de dolor, seguim consumint picant. Per què ens torturem d'aquesta manera? Sembla que el consum d'aquests aliments contribueix a l'alliberament d'endorfines, que ens ajuden a alleujar el dolor. I també de dopamina, responsable de la sensació de recompensa i plaer. Bàsicament, per a algunes persones, menjar grans quantitats de picant equival a una sensació d'eufòria. La sensibilitat al picant depèn de diversos factors. La genètica, per exemple, hi té un paper important. Algunes persones
persones neixen amb menys receptors de capsaïcina i, per tant, tenen una major tolerància a aquest dolor. Si no has nascut amb aquest tret però necessites consumir picant, que sàpigues que si menges habitualment aquests aliments es produirà una desensibilització de les cèl·lules nervioses de la llengua i, per tant, perdràs sensibilitat per aquest dolor. Vaja, que com més picant mengis, menys et molestarà. De fet, s'ha vist que infants que de petits estan exposats a aliments amb capsaïcina, d'adults tenen una major tolerància al picant. Diverses investigacions han demostrat que menjar picant té efectes beneficiosos sobre el cos. Pot accelerar el metabolisme, ens ajuda a regular la gana i contribueix a reduir la inflamació. Tot això si ho acompanyem d'uns hàbits saludables, clar. El receptor TRPV-1, a part de la boca, el podem trobar a altres llocs del cos. Per això, després de tocar una cosa picant, com són els bitxos, sempre cal rentar-se les mans, sobretot abans de tocar-se els ulls. Les científiques som especialistes a mirar el costat brillant de la vida i a algú se li va acudir que la capsaïcina estimula els receptors de dolor, però molta capsaïcina fa que es desensibilitzin. Llavors, si apliquem capsaïcina a zones on la persona té dolor, els receptors es desensibilitzaran i la intensitat del dolor disminuirà. Així doncs, els pegats de capsaïcina redueixen la sensació de dolor. Per cert, només els mamífers sentim dolor amb la capsaïcina. Els ocells, per exemple, només senten calor. Algunes teories diuen que això és perquè els mamífers no es mengin les coses picants, però en canvi els ocells sí, i d'aquesta manera escampin les llavors. Però bé, això ja és un altre tema. Si el vídeo t'ha agradat, no t'oblidis de deixar-ne constància. Gràcies per veure'l i fins aviat!